Els bolets, com el futbol, desperten passions a tot arreu i aquí a Menorca també passa aquí a la Sínia dels Bolets, un lloc on en Cice i el seu fill han creat una experiència única. Avui l'anirem a conèixer. Veniu, Aliaigues. Hombre, què tal? Com esteu? Bé, home, jo ja veig que sempre us enganxo amb els bolets a la mà, no? Pues sí, miraven un bolet nou que volem intentar cultivar, una gírgola de carroer. Gírgola de carroer. Sembla un shiitake, això, o no? És un bolet que té gust a pollastre. No fotis. Li diuen la seta pollo. Ah, sí? Als Estats Units és un bolet conegut i mirarem. Per Mallorca hi ha gent que l'està fent i volem intentar. Bueno, jo estic al lloc perquè aquí, a part no esteu tocats al bolet, que diguéssim. Aquí us agraden els bolets de sempre, no? Sí, que estem tocats al bolet. Sí? Una mica? Sí. Has enredat el teu fill, a més, no? Bueno, no. S'ha deixat enredar. Exacte. No hi ha hagut cap esforç. D'on neix aquesta afició vostra del bolet? D'on et neix? Doncs això neix fa 22 anys, per una equivocació d'escriptura. Inicis d'internet, quan els ordenadors anaven tan lentos que escrivíem al vespre i al matí trobàvem informació. Xerram de que me van demanar per fer caragols. Caragols? Sí, volíem fer una granja de caragols, estaven dins del món de la construcció. I d'allà va saltar els bolets. Me va llamar l'atenció el dels caragols, me vaig posar a internet de saber què era, vaig equivocar a escriure i en vez de posar criar caragols, vaig posar cultivar i cultivo de caracols i me va sortir pàgina de cultivo de setas. I aquí comença. Bueno. L'atzar et va portar. Però sempre... I llavors ja estaves lligat al Centre Micològic de Ferreries? No, va molt després. No. Jo no tenia ni punyetera idea, Vale. Així, ignorància meva, vaig veure uns saquets que feien bolets i vaig pensar, ostres, esclata-sangs, un saquet. I així ha començat una mica, d'una manera autodidacta, en el món del bolet. I hi ha un moment de tota aquesta història que me n'enter del cercle micològic, ens vaig conèixer i a raïs del cercle micològic vaig començar a conèixer bastant més a fondo el que és el camp, perquè una cosa és un cultiu i tenir formació acadèmica i tenir formació de laboratori per fer desenvolupar fongs i l'altra cosa és ser cercador i conèixer i identificar bolets al camp, que no té res a veure. Clar, perquè ara estem en plena època de bolets i, clar, anem bojos darrere dels esclata-sangs, anem bojos darrere de tot el que és olor bolet. L'esclata-sang a Menorca mou passions. Mou passions, exacte. És el bolet per excel·lència. Aquí és un temple de l'esclata-sang o és un temple del bolet en general? Com ho definiries? Jo sempre dic que és un paradís micològic. Menorca reuneix una sèrie de qualitats que la fa única enmig del Mediterrani. Tenim infinitat de bolets. Jo sempre dic que els comptem per mils, no per cents. Imagina't. En canvi, aquí només tenim esclata-sangs i camatxeques. I gírgoles. I para de contar. I aquí, on som ara, en la Sínia del Bolet, no?, que li diu? La Sínia del Bolet. Exacte. Quin tipus de bolet feu o quina experiència feu a la gent que li agrada el món del bolet? Bueno, aquí pràcticament cultivant bolets comercials. És un negoci. O sigui, seguim amb el hobby. Jo segueix amb el hobby, el negoci és cosa d'ell. Molt bé. I el hobby. Llavors, cultivar, jo segueix tot el que trob que m'encanta, que m'agrada, que té un sentit, intentar cultivar-lo. Però el que fructificam i el que traiem a públic és les més comercials i les que donen una estabilitat econòmica en els projectes. Vale. A nivell de projecte, pel que veig, aquí teniu també sala de degustació, aula de formació. Explica'ns una mica, o ell, perquè veig que xerres molt tu i això el tindrem aquí com un bolet. Ja vas de bé l'afició, jo, de sentir-lo ell. Exacte. Quants metres quadrats hi ha una mica, com es divideix aquest espai? Bueno, l'espai el dividiríem, l'espai aquest on som ara el dividiríem en tres parts, la part de botiga on som ara, primer, com una botiga, on la venda de tot el nostre producte. Després tindríem un espai de degustació, on tot aquest producte que elaborem aquí a la finca es pot venir a fer una degustació d'ell mateix. I una tercera part d'aula on ens dedicam a fer molta formació, tant a escoles com l'aprofitam per les visites guiades, com a hora de fer cursos de cuina també fer una part de teòrica, un poc.
Vale. Doncs, escolta, per què no m'ho ensenyeu tot això que m'expliques, perquè em fa ganes? Sí, i tant. Començam per Saula? Vale, perfecte.